soc el coordinador del projecte, que és el motiu que estem aquí, del projecte MICREA. Us voldríem donar les gràcies per ser aquí. La idea és començar compartint una presentació que, com tot, intentarem ser o ajustar-nos dins dels temps, que és què hem après sobre com responen els sistemes educatius a la diversitat de l'alumnat. Aquest seria el nostre punt de partida. La idea és no perdre de vista que en aquest moment a la Unió Europea, a data del 2020, 50 milions dels 450 milions d'habitants eren persones o que havien vingut d'altres països o que havien viscut en altres països o que venien d'orígens d'altres països. Per això, un dels desafiaments més importants per als països de la Unió Europea és com donar resposta, com prestar atenció als nens, nenes i joves d'origen migrant i que aquesta tasca és una tasca clau per als països de la Unió Europea. Per presentar-vos i fer-vos 5 cèntims sobre el projecte MICREA. El projecte MICREA és un projecte que va sortir dins d'una convocatòria general que va fer la Unió Europea dins del programa Horizon 2020 per generar precisament massa crítica davant de com els sistemes educatius estaven donant resposta a aquesta necessitat. Crec que es van aprovar, no sé si 6 o 7 projectes, per tant, una massa crítica molt gran va generar per tota la Unió Europea i a nosaltres el que vam centrar el nostre projecte era quina era diferents aspectes de la relació dels infants i els joves en el procés educatius, i això era una peculiaritat del nostre projecte des d'un enfocament centrat en el nen, perquè ja és centre d'aprovats, perquè en general la major part dels projectes el que fan és recopilen informació per part d'adults, d'educadors, d'entitats, etc., però la veu dels joves i dels estudiants queda en un segon lloc. Per nosaltres, des del primer dia, els joves han tingut un paper clau, fins i tot tenien un comitè extern que feia una avaluació prèvia de les accions i demés. Per una altra banda, els països que han participat han estat un ventall que representava també la diversitat de la situació de la migració a la Unió Europea, en aquest cas Eslovènia, Dinamarca, Espanya, el Regne Unit, Àustria i Polònia. Com veurem després, països amb polítiques i actuacions i fins i tot en idiosincràsia molt diferent. I aquest projecte ha funcionat des de setembre del 2009 i acabarà en una reunió a Eslovènia al juny del 22. Al llarg d'aquests 3 anys i mig hem tingut contacte amb més de 6.000 nens, nenes i joves que han participat no només en la recerca, sinó en diferents activitats. Una de les particularitats també d'aquest projecte és que hem tingut col·legues treballant als camps de refugiats, als campaments, als centres de detenció i al lloc d'asil. I aquestes persones també han mostrat una realitat que normalment els països i els estats no posen en evidència. La finalitat principal del projecte no va ser tant fer coses o tenir una posició extractiva, sinó crear un espai on els joves, els nens i les nenes poguessin compartir, poguessin mostrar les seves necessitats i desitjos, mostrar també les seves expectatives i sobretot què podien fer per, en la medida que aquesta és una expressió molt grossa i molt gran, sentir-se més feliços i més segurs. Des d'aquesta posició nosaltres hem fet investigació, o sigui, en survey, en qüestionari, però també hem fet molt de treball de camp, hem fet tasques de difusió, periòdicament, pràcticament, després de cada acció fèiem policy brief amb recomanacions, amb conclusions i síntesi, i després hem generat una proposta que s'anomena laboratoris de participació i col·laboració, que les hem estès no només per als països de la Unió Europea, sinó que hem fet accions per compartir-la amb col·legues d'Amèrica Llatina i d'altres llocs, que nosaltres pensem que poden promoure una altra sensibilitat i una altra forma d'actuar des de les escoles. El que explicaré ara com a resum del projecte es basa en un work package. Els projectes europeus funcionen per accions, i aquesta és una acció que va trigar pràcticament un any de treball i que ara explicaré el seu contingut i que el seu títol és Educational Community and School System, un estudi comparatiu entre tots els països.
L'objectiu d'aquest estudi era analitzar com s'aborda a les escoles la pluralitat cultural, la interculturalitat, o sigui, les percepcions que es tenen sobre això. La segona era identificar els factors que impulsen i obstaculitzen les estratègies que es fan servir al centre. Però una de les coses, i això penso que totes les persones que estem aquí coincidim, és que nosaltres podem fer moltes accions, però que hi ha problemes estructurals que si no s'aborden no es pot afrontar la situació real, i això penso que des del món local és molt evident. Després, observar i avaluar l'enfocament en relació amb la inclusió dels nens i nenes immigrants, i després, sobretot, i això era molt important, i penso que és una de les finalitats d'aquests estudis, és proporcionar dada que fonamenten no només el disseny d'aquests laboratoris, sinó també que impulsen recomanacions polítiques. Aquí voldria fer una parada per assenyalar que els estudis comparatius entre països que reflecteixen realitats diverses sempre són complicats, perquè la riquesa de la situació no queda reflectida en les comparacions. I això per nosaltres és una qüestió que hem tingut present i per això ara veureu que en les conclusions intentem mostrar els matisos, no tant el que homogenitza, sinó el que presenta matisos. Però és molt important reflexionar a l'hora de quan entitats com la Unió Europea promou estudis comparatius, com la comparació sempre homogenitza, però fa perdre la riquesa dels detalls, la riquesa de les diferències. També la finalitat de la nostra intenció en el projecte MICRIEC i en totes les recerques que fem nosaltres és generar coneixements nous, però sobretot per intentar millorar la comprensió sobre la situació dels nens i les nenes a les escoles. I això és molt important perquè en aquest moment ja es considera que la major part, i això a Catalunya passa, que ja els nens i nenes d'origen migrant ja no són migrants, ja tenen el seu DNI, ja són nacionals, però les circumstàncies de la migració continuen presents en la família. Per tant, aquesta idea de com abordar-lo i sobretot com posar llum a la complexitat de les sancions històriques i representacions generades ens sembla fixar-nos en el detall i no en el traç gros. Aquest estudi té dues fases, o va tenir dues fases. En la primera vam treballar amb 15 escoles de cada país, això va representar que algun país va fer més de les escoles que tocaven, 80 escoles en total, i la característica era que foren escoles amb un alt nivell de diversitat cultural, amb menys del 50% fora de població no vinguda o que ja estaven situades aquí. I vam buscar equilibrar escoles públiques, concertades i privades, escoles primàries i secundàries, a ciutats amb un alt índex de migració i a diferents ciutats, en aquest cas de l'Estat. O sigui, no es van limitar a Catalunya, en aquesta primera fase, sinó també vam agafar Aragó, Andalusia i altres comunitats. I la segona fase ja vam entrar en un treball molt més aprofundit, molt més localitzat, molt més d'estar en el camp, i la vam centrar a 6 escoles per país, per tant 36 escoles, i aquestes escoles van ser escoles que van participar en la primera part i que van veure que ens podia ajudar a reflectir sobre els objectius que teníem del projecte. I també una altra condició que tenia les escoles és que estiguessin a prop del centre de recerca, perquè clar, si anàvem a l'escola de Saragossa, això de la despesa del projecte i tot això resultava complicat. Per tant, aquestes 6 escoles, en el nostre cas, són de Catalunya. Quines preguntes intentàvem respondre? Bàsicament, 3 preguntes. Com aborden les escoles i els instituts la inclusió? Quin sentit li donen a la inclusió? Com entenen la inclusió? Després, com afecta la diversitat en un context migratori a l'escola? O sigui, com l'escola se sent representada per la migració, com l'afecta, l'estigmatitza, no l'estigmatitza, com la representa la comunitat, com la representa. I la tercera, quins recursos i facilitadors s'utilitzen per la inclusió. A partir d'aquí, el que presentaré ara, de manera molt breu, és com afronten les escoles la inclusió, quines percepcions i actituds tenen i com les escoles què fan per contribuir a l'èxit acadèmic, que és el que les escoles poden fer-se responsables. La primera qüestió és com aborden les escoles i instituts la inclusió i hem vist que hi ha bàsicament 4 perspectives. La primera perspectiva és una perspectiva assimilacionista. Aquesta perspectiva es dona bastant a Dinamarca i també a Àustria, però nosaltres també tenim trets assimilacionistes, que busquen normalitzar els nouvinguts mitjançant la seva adaptació a la societat dominant, renunciant a la seva
a les seves identitats originàries. Aquesta qüestió és la que caracteritza l'assimilació. Estàs en un nou entorn, i has d'adaptar al nou entorn, has de deixar de banda el que portes. I això agafa diferents visions. Per exemple, a Dinamarca cal integrar-se, la noció d'integració és molt definitiva en això, cal integrar-se en la cultura local, en la llengua local, que la teva llengua ha de passar a un segon lloc, o cal difuminar-se en la llengua que parla i sobretot cal identificar-te amb la cultura d'acollida deixant en segon lloc la teva cultura d'origen, la teva cultura familiar. La segona posició és la que normalment les escoles consideren que és la que els agradaria ser, és l'enfocament intercultural, que el que afavoreix és la barreja, el que afavoreix és que no es miren les diferències, tractar els immigrants com igual, considerar allò que aporten i considerar que tot el que aporta és una cosa positiva. L'únic que passa és que el que em sembla que això és una fita, això és un desig, però després les pràctiques i les localitzacions no són tan així. Per tant, hem vist que ja llocs com a Polònia, com en Polònia diuen que mitjançant la cooperació i la convivència dels nens locals, els nens migrants, s'aconsegueix aquesta visió intercultural, plantejant la idea de la coexistència com un procés bidireccional i no només per part de la gent immigrant, també s'aconsegueix, afavorint un sentit comunitari o evitant la colonització de l'altre. Jo crec que aquesta quarta és la més difícil i precisament és una de les que hem debatut més en les escoles de Catalunya i sobretot per la manca d'un currículum no colonial dins les escoles. Això és un tema per una interessant conversa i discussió. I la tercera, la quarta, seria l'enfocament holístic, que jo penso que per nosaltres com a grup és la fita, és el camí, és que entén la inclusió de manera estructural, no com a responsabilitat de l'escola, sinó com a responsabilitat de tota la societat, del món local, del món autonòmic o el nom que volem donar, de les estructures europees, etc. Perquè no pots tocar una peça si no toques tot el sistema. Llavors, això implica a tots els actors i es tracta d'una acció integral. Aquesta, per nosaltres, és l'utopia i per això convoquem aquestes trobades per veure gent de diferent lloc com ho podem abordar. I després hi ha, i això encara es manté, l'enfoque segregacionista, que considera que la millor manera de tractar els nens i els joves migrants és separar-los del sistema escolar i que això garantirà la seva via d'integració. El govern neoconservador de Dinamarca és un dels promotors d'aquesta visió. Però sabem que aquesta visió està aquí perquè nosaltres tenim un partit polític al nostre país que també afavoreixen aquesta visió, estan a favor d'aquesta visió. Per tant, la visió segregacionista també continua i està present. Aquesta és la primera qüestió, són les quatre posicions, i ara són les percepcions i les actituds per part del professorat i de les escoles. La primera és que la migració és una oportunitat per enriquir la comunitat local, perquè el professorat avança en altres direccions, perquè no queda anquilosat, etc., perquè fins i tot en Àustria li dona un sentit molt dramàtic, diu que els migrants contribueixen a la millora de l'economia, per tant això és molt positiu, i després a Anglaterra és perquè a l'incorporar les famílies, a incorporar l'entorn, les condicions socials, les condicions de convivència milloren. Per tant, és una oportunitat. Hi ha països que consideren que és un fet, que és un repte, cas d'Eslovènia i Polònia, que és quelcom natural, per tant, cal afrontar-lo, que cal deixar de veure els nens i les nenes i els joves migrants com a immigrants, per tant, treure aquest adjectiu que simplement són nens, nenes i alumnes, o que cal fer una celebració positiva de la diversitat i, sobretot, considerar que aquesta diversitat és un tret identitari de les escoles i ha de ser un tret identitari. De fet, nosaltres de treball de camp vam trobar-nos pares i mares d'origen europeu que triaven escoles multiculturals precisament per aquesta diversitat, perquè consideraven que volien que els seus fills estiguessin educats en un món i una realitat on la diversitat era un valor i no col·locar-los en escoles que només es relacionaria amb gent com ell, en aquest sentit de segregació. I per últim, hi ha aquesta frase que ho sintetitza molt de l'escola de l'Aragó, que la migració és una habilitat, és un repte, però no ha de ser mai un estil. Aquesta és una percepció.
Després també hi ha països que consideren que la migració és un problema i aquest problema es configura com a estigma, per tant, com podeu veure, les posicions no són aquestes o aquestes, sinó que estan barrejades, que quan tenim emigrants això afecta el procés d'aprenentatge, és un tema controvertit, a Dinamarca és un tema de discussió constant, que planteja una font de segregació i de conflicte, continuo dient que també és o està vinculat a una imatge profundament negativa, com és el cas d'Àustria, i que genera dificultats de comunicació, desavantatges emocionals, etc. Això no assenyala Polònia i Espanya, o escoles de Polònia i Espanya, i després que fins i tot hi ha famílies que consideren que tenen aversió a la presència d'immigrants a l'escola. Després, al final de la sessió, faré una reflexió al voltant d'això, en el cas específic de Catalunya i les escoles segregades. I l'últim punt és que enmig de tot això també hem vist pràctiques que ajuden a promoure l'èxit acadèmic dels nois i les noies, i aquestes serien les tres característiques. Una és facilitar les condicions en les quals els nois i les noies puguin sentir-se motivats, tenir obertura de mires i no mirar sempre al seu lloc, la seva localització, tenir aspiracions, afavorir les seves estratègies comunicatives, tenir iniciatives i sobretot comptar en el seu entorn. Crec que, per exemple, a Catalunya en aquest moment hi ha molts recursos precisament per comptar en l'entorn, són des de les comunitats locals on s'ha de dir si aquests recursos estan arribant i com estan arribant, etc. Després, un altre element molt important és treballar el tema de la confiança en ells mateixos i després com aquesta confiança també té un efecte en la reputació de l'escola i després, sobretot, una de les coses que es veu molt clarament, i ara les meves companyes parlaran d'això, és el paper del suport de les famílies. O sigui, no podem treballar amb els nois i les noies sense treballar amb les famílies. I quan hi ha el suport de les famílies s'obren, es situen en una altra dimensió. Descendència ha fet un experiència de col·laboració entre una escola i un centre cultural i per primera vegada les famílies han anat al centre cultural després de viure aquí 15 o 20 anys. O sigui que això és una qüestió molt important. I sobretot és molt important no oblidar que les trajectòries educatives dels estudiants estan condicionades no pel seu origen, sinó pel seu nivell socioeconòmic. És un problema de classe i no simplement per problemes que estan vinculats i que no es pot tampoc oblidar el que són els antecedents migratoris. I això era tot el que volíem introduir en relació al projecte i moltíssimes gràcies per la seva atenció. I ara